Si bé la Festa Major Petita de Blanes va tenir el passat dissabte el seu punt culminant amb la caminada popular de la nit de Sant Bonós, el programa de dissabte també va incloure nombroses activitats per complaure tots els gustos i edats. Després que la jornada va començar al matí amb una nova edició de la cursa Corre el Cos, ja a la tarda la canalla va ser la protagonista a través de la Festa de l'Aigua que estan veient a les imatges. L'activitat es va fer a tocar de la plaça dels Països Catalans. Aquí els nens i nenes es van poder entretenir fent un mural a base de xeringues amb aigua de colors, construir vaixells amb material reciclat o senzillament remullar-se amb l'ajut de mànegues d'aigua. D'altra banda, la canalla que va participar a la festa també va obtenir un tiquet gratuït per poder gaudir dels ingredients que hi ha al Dynamic Park, a l'entrada del qual va tenir lloc l'activitat. Es tracta d'un recinte que les entitats de Blanes Es Viver, Colla Gegantera i Agrupament Escolta i Guia Pinya de Rosa tindran obert fins al proper 11 de setembre cada dia, des de les 6 de la tarda i fins les 12 de la nit. Aquí hi ha jocs infantils, inflables, llits elàstics i també un servei de bar amb entrepans i begudes. L'altra festa, que també es va fer la tarda de dissabte en motiu de la Festa dels Copatrons, ens emplaçava al Passeig de Mar, al Banc dels Músics. L'emissora Ràdio Girona de la cadena SER va oferir la festa Màxima Sound, a base de música i entreteniments per compartir-ho amb blanencs i visitants. La vetllada, que es va allargar fins a 8:45 de la nit, la van amenitzar els DJs José A.M. i Sergi Sánchez i, tal com es pot comprovar a les imatges, va complaure sobretot els més joves amb música actual. En l'àmbit esportiu, la jornada del dissabte també va tenir un altre referent a banda de la caminada popular. Ens referim a la 5a edició d'Escacs al carrer, que es va emplaçar, al igual que en anteriors ocasions, al Passeig de Dintre. Unes 250 persones van participar a l'activitat que consistia en oferir l'oportunitat de fer partides a l'aire lliure amb contrincants de totes les edats i capacitats. Organitzat pel Club Escacs Blanes, els 19 taulers que es van disposar a les taules del Passeig de Dintre van estar contínuament plens al llarg de la tarda. La novetat d'enguany han estat les partides ràpides de 5 minuts, que en aquest cas es feien amb caràcter competitiu. Un total de 32 persones van participar en aquesta modalitat eliminatòria fins culminar amb una darrera partida que va enfrontar els dos millors, que van endur-se sengles copes com a campió i sotscampió. La jornada del dissabte es va tancar amb una vetllada que va omplir de gom a gom el lloc on es va fer, la plaça dels Dies Feiners, tal com poden comprovar a les imatges i com, de fet, ja acostuma a passar cada vegada que es fa aquesta mateixa activitat. Es tractava d'una sessió de playback a càrrec de l'entitat ABAC, l'Associació Blanes Art Cultura, formada íntegrament per gent gran. Els seus membres, degudament caracteritzats amb un vestuari adequat i en alguns casos acompanyats per companys que simulaven ser músics, van interpretar en playback un extens repertori de records musicals durant les prop de 2 hores que es va allargar la vetllada. En total va incloure fins a 20 cançons d'estil prou variat que proposava tot un recorregut per la història de la música. Així, després que l'espectacle va encetar-se amb una de les cançons més conegudes de la banda sonora de la sèrie de dibuixos animats de la televisió La Volta al Món en 80 dies, la següent artista en irrompre a l'escenari va oferir Les Caramelles. Cançons de Manhattan Transfer, Joan Manel Serrat, La Trinca o ABBA es van barrejar amb bandes sonores de conegudes pel·lícules com ara El guardaespatlles, My Fair Lady, Chicago o El fantasma de l'òpera. Per últim, el número final que va tancar l'espectacle va ser un homenatge a les revistes de Music Hall del Paral·lel de Barcelona. Son 80 días, son 80